aquesta videocàpsula parlarem de la cerca d'informació. Concretament, ens centrarem en els criteris per avaluar fonts d'informació provenents d'Internet. Internet és una de les principals fonts d'informació utilitzades al nostre temps. La falta de control, la immediatesa i la publicitat que existeix en el web poden afectar la qualitat de la informació. S'han de tenir en compte els següents criteris per avaluar les fonts d'informació que trobem a la xarxa. El primer criteri és exactitud. S'ha de tenir en compte que la informació presentada estigui citada correctament. S'ha d'assegurar que l'autor subministri la seva adreça electrònica, la seva adreça postal o el número de telèfon on pugui ser contactat. S'ha de comprovar que el lloc web pertany a alguna entitat governamental, una organització comercial, una institució educativa, una entitat sense ànim de lucre o un autor particular i quina és la seva informació general. Hem d'observar que la informació està ben estructurada i organitzada. A quin tipus d'audiència és dirigit el lloc web? Quin és el propòsit del document i per què es va produir? S'ha de verificar el domini del document i el tipus d'organització i lloc de publicació. Hem de comprovar que la informació està lliure d'errades gramaticals, ortogràfiques i tipogràfiques. Si hi ha gràfics, hem d'observar si estan clarament titulats i si són fàcils de llegir. El segon criteri és l'autoria. L'autoritat està donada pel responsable del lloc. Pot ser una persona, un grup de persones reunides, per un objectiu determinat o una entitat. Ha d'estar clar i explícit qui o quins són els responsables del lloc i si són coneguts. S'ha de contrastar si la informació del lloc és verídica. S'ha de saber quina institució publica el document i s'ha de comprovar si l'autor o responsable apareix a la pàgina web com a persona que pertany a alguna organització o empresa. Seguint el criteri de l'objectivitat, hem de conèixer quines finalitats compleix la pàgina, com està detallada la informació, quines opinions expressa l'autor, quin és el seu propòsit, si la informació és subjectiva i està lliure de publicitat i, en el cas que hi hagi, si està clarament diferenciada del contingut informacional. En quant a l'organització, s'espera que el lloc es trobi ordenat lògicament i que cada segment d'informació es relacioni amb la resta. Es tindrà en compte la presència d'eines d'ordenació, com l'índex, els esquemes, títols, etc. En relació a la navegabilitat, s'ha de tenir en compte la facilitat que se li ofereix a l'usuari d'ubicar-se i moure's dins del lloc. S'ha de valorar si inclou un mapa del lloc, si es pot identificar amb rapidesa la pàgina que es vol visitar, si es pot arribar fàcil i directament a ella, si està clarament indicat el nom de la pàgina per la que s'està navegant, si hi ha un enllaç a la pàgina inicial des de qualsevol altra pàgina, si es pot tornar fàcilment a una pàgina ja visitada i si els enllaços són fàcilment identificables. En quant al criteri d'actualitat, l'actualització pot referir-se a la incorporació periòdica de nous recursos, a la modificació dels recursos i les dades existents en resposta a l'aparició de noves aportacions al tema. S'ha de saber quan va ser produïda i actualitzada. Dins del criteri de cobertura i contingut, la proposta és que els continguts del lloc manifestin especial cura amb el tractament i l'enfocament donat al desenvolupament d'un tema. Ha de quedar clar si la pàgina està completa o es troba encara en construcció. Els criteris de disseny fan referència a la constatació de si el lloc web és elegant, funcional i atractiu, si combina adequadament els colors, les formes i les imatges, i si la tipografia textual és adient. Finalment, i en relació al criteri de l'accés, hem de tenir en compte si el web disposa només d'imatges o existeix un equilibri entre imatges i text, si existeix una opció per veure només el text o els marcs, o es suggereix un navegador per poder veure-la millor, si la informació es presenta amb claretat i és rellevant, i si existeix coherència entre els objectius, els continguts i els procediments suggerits.